Nadal és un temps no només de pau i de germanor, sinó també de reflexió. S'acaba l'any i és hora de fer balanç d'allò que s'ha fet i del que queda per davant. Des de l'Ajuntament de Sant Joan de Labritja, aquest any 2022 ha estat un any molt profitós, perquè han posat en marxa tota una sèrie de projectes, tota una sèrie d'inversions, que algunes d'elles s'estan executant i algunes altres ja estan executades. Una canonada d'aigua potable al nucli de Sant Miquel, envelliment i supressió de barreres arquitectòniques al nucli de Sant Llorenç, en aquests moments en fase d'execució, i també la pavimentació asfàltica de diferents carreteres municipals i camins vecinals. El pas d'en Mateu, el camí vell de Portinaig, el camí de l'emissora. Entre altres coses, també hem aprovat una modificació de crèdit que suposarà que s'executin obres i projectes tan importants com es crear una rotonda a la intersecció de la carretera de Vinarràs en la carretera de Sant Miquel, la pavimentació asfàltica d'altres vies municipals, la canalització de pluvials en el poble de Sant Miquel, la millora de l'accessibilitat en el poble de Sant Llorenç, millores en el camp de futbol, com a la substitució de la gespa o un nou enllumenat. Fa quasi 24 anys que els veïns d'aquest municipi m'han atorgat la seva confiança per gestionar aquest ajuntament i per mirar de resoldre els seus problemes. Com a alcalde he fet tot allò que ha estat en la meva mà per tal de modernitzar el municipi, per afavorir un creixement econòmic sostenible, per garantir una política territorial equilibrada i per dotar a totes les parròquies del nostre municipi de serveis i de les infraestructures necessàries per tal de tenir una bona qualitat de vida, posant sempre per davant l'interès general. Vull aprofitar aquest espai que ens brinda la televisió d'Eivissa i Formentera per demanar disculpes en tot allò que mai he pogut equivocar i també per agrair a tothom la seva col·laboració durant aquests anys. Regidores, regidors, funcionaris, oposició, associacions. Me'n vaig igual que vaig venir, amb humilitat, amb gratitud i, això sí, pentinant alguna cana més. Us desitjo a tots un molt bon Nadal, unes molt bones festes i un any 2023 ple de salut, amor, alegria i felicitat. Molts anys i bons a tots.